La Biblioteca de Cardedeu ofereix des de fa un parell de mesos l'opció de fer les proves ACTIC, uns exàmens que avaluen els coneixements en tecnologies de la informació i de la comunicació. Les persones inscrites poden acreditar tres nivells diferents en funció de l'examen al que es presenten: el nivell bàsic i el mitjà, als quals s'hi pot accedir directament, i l'avançat, pel qual es requereix el nivell mitjà aprovat. No es demanen competències d'un programari en concret, per exemple Windows o coses així, sinó que és molt general, coneixements generals que tant et poden preguntar l'ordre en què s'executa una, no sé, una base de dades, per exemple d'accés, o en un mòbil que és una app. Actualment, aquesta acreditació s'està implantant com a requisit a l'administració. A més, comença també a ser valorada des de l'empresa privada. La major part dels examinats són persones que volen continuar formant-se, o bé que estan a l'atur, volen obtenir una titulació oficial per entrar en el mercat laboral. La propera convocatòria tindrà lloc el mes de novembre.